En aquest exercici el que farem serà completar les sumes que apareixen en multiplicacions. Per exemple, aquest d'aquí 80 més 2, doncs sumem aquest 2 a les unitats, no? I directament em dona 82. Ara, 50 més 30, doncs ens dona 50 més 30, sumem el 5 amb el 3 perquè són desenes i em donen directament 80. 60 més 6, no? Doncs sumem 60 més 6 i dona 66. 20 més 18, sumem les desenes, vale? Que són 30, 38 són 38. 44, doncs són les unitats i em dona 44. 60 més 16, doncs sumem 60 més 10 són 70 i els 6 que tinc són 76. 90 més 9 són 99. 40 i 6 són 46. 62 són 62. 99 són 99. 40 i 20 són 60. 80 i 12 són 80 i 10 són 90 i 2 són 92. 60 i 27 són 60 i 20 són 80 i 7 són 87. 60 més 4 són 64. 70 més 28 són, doncs 70 més 20 són 90 i 8 són 98. 50 i 45 són 50 i 40 són 90 i 5 són 95. 80 i 18 són 80 i 10 són 90 i 8 són 98. 40 i 24 són 40 i 20 són 60 i 4 són 64. 40 i 8 són 48. 50 i 5 són 55.